Passo la paraula al Santi Borràs. El Santi és diguem-ne, el delegat del GPEC a la Comissió de Transvasament Ciutadana Riu de Canyes de l'Agència Catalana de l'Aigua, activista ambiental, per tant, d'aquesta entitat, que és el GPEC, i ens ve a parlar avui sobre el riu Siurana, que podríem dir, sense embuts, que probablement sigui dels rius més espoliats d'Europa, ja que doncs, el pantà de Siurana, com sabeu, i si no ho sabeu, ara ho sabreu, està connectat amb el de Riu de Canyes, i això genera que bona part, per no dir tota l'aigua del Siurana, acabi cap a Riu de Canyes i d'allà paradero desconocido. Santi, 20 minutets, 25, gràcies. Seré més ràpid que la tecla perquè nosaltres, la Mare de Déu ja la tenim, i no se'ns ha aparegut. Bé, és molt complex d'explicar tot el tema del riu Siurana, perquè ens fem una idea, potser hauríem d'anar a mirar el Pont del Diable de fa 2.000 anys per veure que l'aigua, o qui té el control de l'aigua, o qui sap portar l'aigua en algun lloc, té el poder com a tal, no? Llavors, doncs bé, si ens centrem en el riu Siurana, doncs bé, durant l'edat mitjana, per dir alguna cosa, el riu Siurana potser tenia uns 25 molins hidràulics funcionant que, doncs bé, feien la farina segurament de 3 o 4 comarques que no tenien cap riu al voltant i que donava molta vida. Després d'aquí arribem a la industrialització, on desapareix el que seria tota la indústria pròpiament hidràulica tradicional, entra l'electricitat i a partir d'aquí els molins acaben desapareixent. Això coincideix amb que el Priorat hi entra la filoxera i fa una davallada brutal a nivell de població i a nivell econòmic. I a més coincideix en què Reus, el principal espoliador de l'aigua del riu Siurana, té un creixement industrial molt fort. Llavors, nosaltres també hem anat buscant a veure on estaven els orígens i on anava la pedra, on anava l'aigua i què cony estava passant. I és llavors quan vas entenent moltes coses. Jo en aquests moments penso que Reus, no sé si hi haurà algú de Reus, espero que no es molesti, però Reus és la ciutat més espoliadora d'aigua que jo conec, i en conec bastantes i n'he mirat moltes. Reus al segle XIII ja va robar l'aigua a Castellvell, després al Moster, després a la Selva, va anar després cap a la Riera de Maspujols, l'Aleixar, després va saltar cap a la Riera d'Alforja, a les Borges del Camp, fa 100 anys o 110 anys van fer el pantà de Riu de Canyes perquè ja no tenien aigua. Després de fer el pantà de Riu de Canyes i veure que no s'omplia, o potser abans de fer-lo ja es van imaginar que es podia foradar la muntanya i anar a buscar l'aigua del riu Siurana, total que ja es va projectar un túnel que travessa 10 quilòmetres tota la muntanya i va a buscar l'aigua més o menys a l'alçada de la Venta del Pubill per omplir el riu de Canyes, perquè el riu de Canyes no s'ompliria. I després de tot això encara se'n va anar a l'Ebre amb el tema del minitransvasament. O sigui, en aquests moments, per fer-nos una idea, Reus, i no ho poso com a exemple, no és que em caiguin especialment malament la gent de Reus, no? Que els de Tarragona potser sí. Però Reus en aquests moments està extraient aigua, el 90% de l'aigua que consumeix Reus l'està extraient d'altres conques que no són pròpies. Això és per entendre també tot això que explicava tant el Joan com la Tecla, d'allà on està el poder i del que és capaç de fer el poder. Bueno, per no dir de què, durant tot això també van intentar fer un embassament a la riba
inundant Vilaverd, i els escrits que hi ha de l'època es queden tan amples, inundant un poble. No, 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 s'ha inundat el poble, s'inunda, es baixa l'aigua de la riba cap a Reus, i els de Reus serem feliços, no? Bé. Tot això que ha acabat comportant, que potser no està del tot estudiat, potser ningú s'hi ha posat amb prou profunditat, però clar, en el moment que Reus fa això, Reus és la segona ciutat de Catalunya. Igual que quan els romans fan l'aqueducte del Pont del Diable, era la segona ciutat de la Mediterrània. O sigui que el control de l'aigua, hem de ser conscients de que el que suposa no és només benefici, poder beure aigua, poder donar aigua a les bèsties, poder regar, poder tindre un hort, no, no, és poder, poder econòmic, poder polític, i en el fons és tot el poder. En aquests moments el riu Siurana té un... Bueno, per situar-nos, després d'explicar que Reus està mangant el 90% de l'aigua que consumeix, hauríem d'explicar que l'altra gran mentida que s'ha intentat explicar durant molts anys, que és que el Priorat és una comarca seca. I el Priorat té tres embassaments que hi ha molts anys que s'omplen. Té un embassament a Margalef, té un embassament als Guiamets i té un embassament a Siurana, que s'omple a la seva pròpia conca, sense anar a buscar ni a espoliar l'aigua a ningú. És Reus, o el Baix Camp en aquest cas, que és la comarca seca on, per omplir l'embassament de Riudecanyes, s'ha d'anar a espoliar l'aigua a un altre riu. Perquè els conceptes moltes vegades s'expliquen d'una manera i tenim les idees un pèl equivocades. Priorat és una comarca potser en algunes zones molt àrida, però és una comarca rica en aigua. Bé, a partir de tot això, el que està passant actualment és que la gent ja del Priorat ens hem cansat de veure que s'estan emportant tota aquesta aigua. No cal dir sense res a canvi, perquè l'aigua és un bé públic que no es pot ni comprar ni vendre, ja no és per aquest fet, sinó que les concessions que en el seu dia es van obtenir eren per abastament de boca, quan Reus, com a principal focus econòmic i de poder, no tenia manera de créixer, i d'això, doncs, bueno, fa uns 80 anys, en aquells moments es va projectar aquest túnel que connecta de Siurana cap a Riudecanyes, i és a partir d'aquí que permet tot el gran creixement, sobretot industrial, de la zona de Reus. En aquests moments, tota la zona del Baix Camp, el que es troba és que tota la zona agrícola, que també es va utilitzar com a excusa per a treure aquesta aigua de Siurana, s'ha reconvertit en polígons industrials, sobretot la zona de Riudoms, Reus i la Selva del Camp. Si ho coneixeu, al voltant dels pobles haureu vist que el que abans podia ser un poble de 500 metres de diàmetre, avui en dia molts, bueno, tant Riudoms com la Selva deuen fer 2 o 3 quilòmetres de diàmetre, comptant els polígons industrials, i Reus ja no cal ni explicar, en deu fer 6 potser. Totes aquestes zones que eren agrícoles i que regaven de l'embassament de Riudecanyes amb l'aigua de Siurana es reconverteixen a industrials, però a més, a començaments dels anys 80 hi ha el minitrasbassament de l'Ebre. Aquest minitrasbassament de l'Ebre, que al seu dia totes les entitats ecologistes de la zona, tant del Camp de Tarragona com de l'Ebre, s'hi oposen, doncs bé, al final s'acaba tirant endavant, i el que permet aportar de recurs hídric, d'aigua, des de l'Ebre cap al Camp de Tarragona, són 10 pantans de Siurana plens cada any.
d'aquests 10 pantans de Siurana plens cada any que es poden agafar de l'Ebre i portar-los cap a Tarragona, se n'estan consumint entre 7 i 8. O sigui, no s'ha arribat al límit. Tota aquesta aigua va, sobretot, per la costa, comencen a la zona d'Hospitalet i anar pujant, Hospitalet, Miami, Cambrils, Salou, La Pineda, Tarragona, aquesta aigua arriba fins a Cunit, la petroquímica n'està consumint moltíssima, però bé, d'una manera o d'una altra encara no s'està consumint tota la concessió que hi ha. A partir d'aquí, el que costa entendre és que encara continua el trasbassament del Siurana cap a Riudecanyes. Però, és clar, l'aigua de Siurana és una aigua d'altíssima qualitat, baixa per gravetat, no cal bombar-la. La concessió, allò que dèiem abans de les concessions administratives que fa i desfà, la concessió sembla que està otorgada fins al 2061 i, doncs bé, tot això el que ha acabat portant és de que el desenvolupament d'aquests últims anys a la comarca del Priorat, que ja ha deixat de ser una comarca amb l'etiqueta de deprimida, sigui pel sector del vi, sigui pel sector del turisme, o sigui perquè la gent s'ho ha cregut que es podia tirar endavant una comarca d'una altra manera, en aquests moments estigui reclamant l'aigua que li és pròpia, l'aigua de la seva conca. I aquí és quan es comença a generar tota la dinàmica que potser heu anat veient per la premsa, on el que estem reclamant és de que es retorni aquesta concessió que un dia va permetre a Reus, a Riudoms, a la Selva, a Riudecanyes, poder créixer, poder desenvolupar, perquè ja tenen ara mateix el seu recurs. Llavors, bé, si ells el seu dia, perquè històricament es va creure convenient que fos així, pensem de que avui en dia aquesta aigua pot tornar a la comarca. Què significa pel Priorat aquesta aigua? El principal recurs natural, el principal recurs social, el principal recurs econòmic, el principal recurs turístic. Bé, és la Mare de Déu que deia la tecla, no? De dir, si no cal que ens ho prenguin, doncs bueno, ens ho quedem i ja mirarem a veure el que fem. No es tracta ni de, possiblement, ni de tancar el túnel, ni de tirar a terra un embassament que ja està fet, és una infraestructura que es va pagar amb diners estatals, perquè aquesta és una altra mentida que es va dir durant molts anys, que l'Ajuntament de Reus havia pagat el pantà de Siurana. Això és mentida podrida. L'Ajuntament, el pantà de Siurana està pagat íntegrament amb diners de l'Estat i l'embassament de Riudecanyes al 50% també, i això no ho han dit mai, i estem amb aquesta lluita. Què passa? Que el Priorat hi ha 10.000 persones i a Reus n'hi deu haver doncs 130.000 ara mateix. Ja sabem que tot es belluga a nivell de vots, d'influències polítiques, de poder econòmic, i bé, estem amb això. Jo no sé, el problema és molt, molt complex. Deu fer que ens hi hem posat seriosament 4 o 5 anys. El JPEC em va demanar a mi, perquè era soci, perquè coneixia la comarca i bueno, hi tinc vinculació perquè hi tinc un negoci turístic, de si m'hi volia posar, doncs, bueno, per qüestions legals ja es va muntar aquesta comissió de desembassament que la munta l'Agència Catalana de l'Aigua. Aquí hi van representants de l'Ajuntament de Reus, de la comunitat de regants del pantà de Riudecanyes, d'Unió de Pagesos, hi ha la gent de l'ACA, i doncs es decideix l'aigua que es trasbassa o no. El JPEC estem en minoria absoluta i doncs bé, sempre és el nostre vot negatiu en contra de tots els altres. Llavors, doncs bé, durant aquests 4 anys hem anat veient
tota la martingala que tenen muntada i, doncs bé, és un descaro. Avui en dia, o sigui, avui està funcionant, tenim vídeos gravats i suposo que aniran sortint notícies, i per això els hi tinc tanta mania a l'Ajuntament de Reus. Perquè fa 35 anys els meus cosins, que tenen la meva edat, havien de pujar als pobles a dutxar-se, perquè a Reus hi havia només 2 hores d'aigua al dia, però l'Ajuntament de Reus havia venut l'aigua a la indústria. O sigui, avui en dia que l'Ajuntament de Reus li sobra aigua, hi ha gespa d'escàndol per tot arreu, tiren aigua per regar cada dia tots els carrers, i a més tenen el fetge de llançar 300 litres per segon, 300 litres per segon, que és mig pantà de Siurana anual, el llancen durant bueno, tot l'any per la sortida de la depuradora de Reus al barranc de Barenys. I del barranc de Barenys corre 5 quilòmetres fins a entrar a les portes de Salou i els col·lectors de Salou envien l'aigua al mar. O sigui, no fa falta aigua ni a nivell agrícola, ni a nivell industrial, ni a nivell d'ús de boca al Baix Camp. I el que estan fent no ho entenem. Un dia suposem que algú farà cap a la presó. Gràcies i bones tardes. Bueno, a veure, la concessió té 80 anys i s'acaba d'aquí 40. Llavors, això ens dona una mica de perspectiva. Nosaltres pensàvem que seria un tema que ho veiem tan clar, que seria un tema que s'acabaria solucionant. El que passa és que en aquestes concessions, si tu treus una concessió, l'administració treu una concessió que ha otorgat a una entitat o a una comunitat de regants en aquest cas, clar, la comunitat de regants pot reclamar, pot fer una reclamació econòmica per pèrdues o pel que sigui, no? Llavors, clar, aquí és on ara està, per aquesta banda, el tema encallat. Per l'altra, el nou conseller de Territori i Sostenibilitat ha proposat, no sé si fa 15 dies, un mes, la creació de la taula del Siurana, bueno, almenys sembla que ho va dir en una entrevista en algun lloc. Nosaltres ja portem des de l'hivern passat treballant amb aquesta possibilitat. Ens vam entrevistar amb la gent del Ter, hi va haver la taula del Ter també per problemes de trasbassament del Ter cap a Barcelona. I ara sembla que el tema va una mica per aquí. Què està passant? Que per una banda es fan els guais de dir ara farem una taula, ens assentarem, parlarem, però per l'altra banda els estem demanant informació d'on està anant realment l'aigua i no ens la donen. Estan començant a fer ofertes perquè es puguin alguns pagesos començar a demanar fer ús de l'aigua al Priorat. Estan iniciant unes obres per començar a donar aigua als 4 pobles que estan per sota del pantà de Siurana i del túnel que se l'estan emportant, perquè fins ara els hi estava arribant contaminada. Estan fent arribar missatges subliminals a les entitats ecologistes per veure quins cabals ecològics estaríem disposats a pactar. O sigui, estan intentant com desmuntar la possible taula que volen crear per desmanegar-ho tot i, com sempre ha passat, inutilitzar tot. O sigui, el Siurana, la primera concessió, havia de deixar els primers 200 litres pels usuaris riu avall i es podien emportar tota la resta cap a Riudecanyes. D'aquests 200, un cop es va fer el pantà, van desaparèixer, es van difuminar, això és l'any 70-74, ple franquisme. Després de tindre en aquests 4 pobles aigües avall, que els hi passa el riu, per davant de casa,
que els havien de portar l'aigua a cubes durant alguns estius, tindre'ls, per tant, collats i ben collats, els imposen un projecte per enviar-los aigua amb tubo des del cul del pantà, a 1.500 de manganès, el màxim permès per llei és 50, imagineu-se quin tipus d'aigua més semblant al cacaolat que els hi arribava, i doncs bueno, que ho estan com pervertint tot constantment perquè la cosa no canvia. O sigui, hi ha un acte de protesta, amb això del topogràfic, de l'aigua de Torroja, Poboleda, Porrera, Gratallops, són els noms aquests dels quatre pobles, s'havien de deixar anar 20 litres al final, eren 200 a la primera concessió, ara diuen que havien de deixar anar 20, estan deixant anar uns 6 litres al riu. El dia que s'anuncia una protesta, una assemblea, qualsevol cosa, el priorat deixa anar una miqueta més d'aigua perquè arribi al primer poble, que és Poboleda, el dia abans. Bueno, no sé si és perquè la gent estigui contents o perquè es facin actes de protesta cada dia, no? Però, bueno, és molt surrealista el que està passant. Ara mateix jo el que veig és de que, bueno, s'ha d'acabar d'agafar consciència a nivell de comarca, tothom ha de veure i entendre que aquesta aigua és el principal recurs que té la comarca per tirar endavant a tots nivells, perquè hi ha problemes de sequera i amb el canvi climàtic això anirà en augment, i trobar la solució perquè tota la màfia que està gestionant ara aquesta aigua de Riudecanyes en avall pues es dediquin a una altra cosa, no ho sé si... Però, clar, hi ha entre 4 i 8 milions de metres cúbics que s'estan venent i no sabem on van. Des de tuberies per sota dels camins, ens arriben informes que està arribant aigua a la petroquímica perquè és molt més bona i poden barrejar-la amb aigua depurada, s'estan utilitzant aigua Secomsa a Botarell, que és una indústria de gestió de residus, i aquesta aigua que està utilitzant són drets de reg d'ús agrícola. L'escorxador de Granja Crosby al costat de Riudoms, que també és un escorxador gran, que tenen mercat de pollastre i ous ben establert per tot arreu, estan funcionant únic i exclusivament amb aigua de Siurana, quan els hi passen les tuberies del trasbassament de l'Ebre per al davant, el Parc Samà, que ara està sortint pels diaris, no sé què faran allí, no sé quin muntatge i uns circuits per dins d'unes plantacions de morès, està utilitzant aigua d'això, a la carretera que va de Reus a la Selva, al costat dels ferrovellers, de les 3 o 4 indústries que tracten residus de ferro, també estem veient uns consums exorbitats. Bueno, l'aigua va per sota terra, amb la llei de protecció de dades et donen dades, és complexa, i el Priorat és una comarca també un pèl difícil d'entendre des de la ciutat, perquè, clar, són pobles molt petits, la capital del Priorat no arriba a 3.000 habitants i tota la comarca no en té més de 10.000. Coordinar, posar-se d'acord, no és tan fàcil moltes vegades com mobilitzar gent a nivell de Reus, Tarragona o aquests llocs que hi ha. La consciència s'està ampliant, però és això, de que la gent, si no tenen el problema molt a casa, costa una mica, perquè, és clar, si s'han passat 40 anys explicant que l'Ajuntament de Reus va pagar el pantà de Siurana, doncs, clar, una mentida repetida durant tants anys, al final la gent pensen que aquella aigua potser sí que està a Reus, no? En lloc d'entendre-la com un recurs propi que se'ls va espoliar un dia i se'ls continua espoliant sense massa raó, ja, no? Però
fer. Hi ha cellers, per exemple, produint vi ecològic, que han d'anar a comprar aigua amb garrafes per netejar les tines per fer vi, perquè no se'n fien de netejar les tines amb aigua que els hi arriba d'ús domèstic. D'ús domèstic. Llavors, bueno, és un debat que es va generant, es miren de fer xerrades pels pobles. Hi va haver una assemblea de la Plataforma pel Riu Siurana, es va parlar de començar a pressionar futures candidatures municipals perquè es posicionin en el moment que es presentin els pobles als seus programes polítics perquè incloguin la defensa del riu, però, bueno, està costant. Hi ha molta unanimitat a nivell de priorat, però, per exemple, una moció aprovada al priorat dins el Consell Comarcal per unanimitat, aprovada pel Consell d'Alcaldes al priorat per unanimitat, portada al Consell Comarcal del Baix Camp i és rebutjada quan la majoria dels partits polítics, el priorat i el Baix Camp són els mateixos. Bueno, està costant una miqueta, ens en sortirem. Imperial Tàrraco, ets patrimoni mundial, terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tàrraco, les teves patxes són basades pel nostre estimat mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Un temps va ser la capital per Florida i Florida, des fama internacional per tothom admirada, amb un clima ideal de la Costa Daurada, net joia universal. Imperial Tàrraco, les teves platges són daurades pel sol que puja del bon matí des de llevant. Imperial Tàrraco, tens una eterna primavera fresca i florida com un moment farcit d'esplor. Joia universal, Imperial Tàrraco, les teves patxes són daurades pel sol que punta de bon matí des de llevant. Imperial Tàrraco, tens una eterna primavera fresca i florida com un moment farcit de flor. Imperial Tàrraco. Patrimoni mundial, terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tàrraco, les teves patxes són basades pel nostre estimat mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Un temps va ser la capital per Florida i Florida, tens fama internacional admirada, amb un clima ideal de la Costa Daurada, net joia universal. Imperial Tàrraco, les teves platges són daurades pel sol que punta del bon matí des de llevant. Imperial Tàrraco, tens una eterna primavera fresca i florida com un moment per si t'esplor.